No, el Monestir de l'Amor Secret no és una novel·la històrica, com tampoc ho són moltes que es posen dins d'aquesta etiqueta. Encara que sembli molt obvi, jo crec que una novel·la històrica és aquella que explica fets històrics. El Monestir de l'Amor Secret, de fet, els fets que s'hi expliquen no són històrics. Està tramada en una base històrica, com és el sisme d'Occident, comença el mateix any que comença el sisme, i un rebrot de la pesta negra, que també va ser un moment històric. Però, naturalment, tant les accions que hi passen com els personatges no han existit realment, diguem-ne. Quan? Doncs ara us he d'explicar un autèntic bany de xifres. Fa 20 anys vaig tenir el primer flaix. En fa 12 la vaig començar a pensar i a escriure. I el procés va durar 7 anys i mig, i ara en feia 4 que esperava la publicació. Bé, tot això és molt de temps. On? Doncs a Sant Llorenç del Munt, el d'Osona, aquest no cal confondre'l amb cap Sant Llorenç, n'hi ha 4 més a Catalunya, i moltes persones potser diran és el del Vallès, com hi ha hagut alguna persona que ho ha demanat. Doncs no, és Sant Llorenç del Munt d'Osona, que actualment està situat al terme municipal de Sant Julià de Vilatorta. Bé, aleshores jo vaig tenir accés a la documentació, vaig llegir el llistat de priors, me'l van ensenyar, i em va captar molt l'atenció que n'hi havia un que, en comptes de morir-se prior, va fugir. A partir d'aquell moment jo vaig veure que hi havia allà la llavor d'una novel·la. Bé, això fa moltíssim temps, com podeu ja veure, era molt abans que sorgís aquesta moda de la novel·la històrica. Moda, dic, i ho vull puntualitzar. Bé, sí, perquè tinc molta por, i de fet passarà, suposo, que se l'encaselli entre el pilot de novel·les, d'obres, que s'han posat de moda a partir d'aquesta alegria que ha vingut per el tema medieval, que de fet ja fa molt temps que hi és, fa anys. Però és això em disgustarà molt. Per tant, jo amb aquest tema hi he d'insistir, que si fos d'altra manera no ho faria. De fet, quan jo vaig tenir el primer moment, aquest primer flaix de què parlava abans, doncs ni tan sols havia sortit el nom de la Rosa. Bé, el tema, si hagués de posar un titular, diria l'amor absolut ho suporta tot. Vindria a ser una cosa així. És a dir, que aquest tipus de sentiment tan profund pot aconseguir que les persones que hi estan posades a dintre puguin nedar contracorrent, com si fossin dos peixets, en aquest cas, que estan en un riu i han de nedar justament quan l'aigua va un cantó i ells van cap a l'altre, i ben bé al contrari del que fan els seus companys. Sí, l'argument vindria a ser dos frares que, per uns motius professionals, podríem dir, es veuen forçats a tenir una comunicació. El primer és Galzeran de Montsingle, que és un metge frare, i el segon és Berenguer de Vallclara, que és un jove traductor que entra al monestir per fer ell traduccions de manuscrits del llatí al català, sota la supervisió de Galzeran, perquè Galzeran és metge i els manuscrits són mèdics també. Alguns d'aquests manuscrits, bé, pràcticament tots, realment són històrics també. Són històrics perquè s'hi explica un llibre important del segle XIV, que per sort vaig poder tenir les mans, que és El tresor dels pobres. Aquest llibre va existir realment i dona molt joc a la Aquests novel·la. dos entren en contacte i al principi ells es neguen l'atracció que senten, perquè tota l'època, amb totes les prohibicions que hi havia,
era impossible que de seguida ho acceptessin, no? Suposa cada vegada més un problema, perquè comença a saber que no tan sols el desitja, sinó que n'està enamorat. Per la seva banda, el metge, que és una persona poc amigable, l'actor no sap al principi doncs, per què és tan poc amigable, però després li explica, li confessa a Berenguer el per què, i és perquè sent el mateix que ell. A partir d'aquí les coses, com el lector ja es pot arribar a imaginar, es compliquen moltíssim. Més que res per això, perquè ells han d'estar a l'aguait contínuament, amagant-se, intentant posar la cara que cal, etc. etc. I aquí és on comencen ja a entrar personatges d'un gran interès i insubstituïbles per la trama, com són, per exemple, la germana bessona dels Aran, un novici, que és molt, molt important, sí, i tant, la travessia del desert, que diuen. Realment va ser així. Quan escrius un llibre, sobretot quan ets jove i et penses que tot ha d'anar bé, t'imagines que allò serà bufar fent polles. No, no. D'editorial en editorial, com dèiem, i molts moments de desànim. Fins i tot durant molts llargs períodes de temps. Hi va haver mesos, algun any fins i tot, que la vaig tenir a l'armari, i va passar una cosa d'aquelles que són tan ridícules i que s'explica d'alguns autors, que cremen les seves obres. El viure en una casa amb llar de foc, això era perfecte. Tot una novel·la, tot una de les còpies de la novel·la va ser cremada. En fi, com si jo mateixa m'hagués fet una inquisició a mi mateixa, no? Sí. Era l'hora quieta. I de fet els lectors de Nació Digital l'hauran llegit sota aquest títol original. Es va canviar perquè l'editorial va considerar que El monestir de l'amor secret era un títol més atractiu, perquè descrivia més i per tant el lector tindria alguna pista del que passava en allà. Ha estat reconeguda precisament ara? Possiblement, no, possiblement segur, perquè ara era la seva hora, era el seu moment. Jo diria simplement el que ja ens podem imaginar tots, que com que avui dia, sortosament, les parelles homosexuals poden anar tranquil·lament pel carrer, tot el que són relacions amb el mateix sexe no són penalitzades, almenys segons la llei, això ha afavorit molt. Però, en altra banda, el que ja dèiem, que el tema medieval ara està en voga completament, tant des del punt de vista literari fins i tot cap al turístic. Aquests dos temes abans no devia tocar de ser units. Ve una alegria molt forta, naturalment, un estímul per continuar escrivint, això és el que tots els autors senten, suposo, i aquesta oportunitat d'entrar a l'escriptura en el món professional realment és molt interessant, no? El proper treball? A veure, sí que em puc dir alguna cosa, sí. El que ve, el següent treball que estic preparant és una altra novel·la. Aquesta explica la història real, aquesta sí que és basada en un fet real, d'una dona amb un problema químic al cervell. La gran part d'aquesta novel·la passa a dins una ala psiquiàtrica hospitalària. Bé, em sembla que d'aquesta no us en puc dir res més, perquè seria desvetllar massa el secret. Aquí sí que s'ha de guardar el secret.